agraïda principalment per haver rebut aquest premi gràcies a la Federació Catalana. Bé, com sempre dic, al final els premis individuals venen després d'un gran treball col·lectiu i què dir d'aquest any, no? Ha sigut un any esplèndid en tots els nivells i segurament serà un dels anys irrepetibles de la meva història. Bé, sí, és difícil, però com bé dic, sóc molt ambiciosa, sempre vull més i si això és el que em mou, doncs segur que quedaran moltes coses bones per arribar. Bé, la veritat que tots els premis són especials, cada un té la seva cosa i com a catalana que sóc, doncs especial sempre tornar aquí per rebre un guardó com aquest.